Bé, bon dia, benvinguts tots, els companys que ens han vingut a acompanyar i a donar recolzament, a la gent de la Franja i també als mitjans de comunicació per ser aquí nosaltres en un dissabte que és tan difícil moure's i que hi ha tantes notícies que donar. Bé, donar la benvinguda, passo a llegir una mica aquesta benvinguda que és, la resumiré amb un escrit que tenim aquí. El passat 26 de novembre, entitats culturals i cíviques de la Franja de Ponent varen presentar un manifest de la Franja de Ponent a favor de la unitat del Museu de Lleida i de la permanència de les obres d'art de la Franja de Ponent en aquest museu, tot contemplant una col·laboració estreta amb la Franja, on podria haver un submuseu o exposició depenent del Museu de Lleida, diocesal i comarcal. Ara, des de la Institució Cultural de la Franja de Ponent, hem demanat als centres d'estudi i entitats culturals dels països catalans que es sumin en aquest manifest i, hores d'ara, més de 200 entitats d'Andorra, Catalunya Nord, Principat de Catalunya, les Illes i el País Valencià s'hi han afegit. Avui, doncs, hem convidat en alguns representants d'aquestes organitzacions a llegir el manifest de la Franja, des de la Franja, en defensa del patrimoni cultural català que el govern d'Aragó i el bisbat de Barbastre-Mossó ens volen espoliar. Bé, prendrà la paraula primer jo com a coordinador de la institució cultural i després l'Òmnium Cultural Nacional i us aniré donant els diferents ordens i passo a llegir el manifest. Vinga. Manifest sobre les obres d'art procedents de la Franja de Ponent del Museu Diocesà de Lleida. Presentem aquest manifest des de la Franja de Ponent perquè en primer lloc injustament vàrem ser arrencats del nostre bisbat, contravenint la doctrina de la pròpia Església refermada expressament pel Concili Vaticà II. Els fidels tenen el dret pastoral inalienable de rebre els sagraments i la predicació amb la llengua del poble. Ara, amb un bisbat aliè i absolutament irrespectuós amb el nostre poble, veiem perillar tota la nostra cultura i el nostre patrimoni. Aquell patrimoni que explica què i qui som. Quina és la nostra història, cultura i identitat. Després continuarà el company Anton Pagès d'Òmnium Cultural Nacional. Atès que la col·lecció d'obres d'art procedents de les parròquies de la Franja de Ponent forma part del catàleg del Patrimoni Cultural de Catalunya, ja que així s'acordà en la resolució del Conseller de Cultura del 20 de maig de 1999 i per com a tal està regulada segons allò disposat a la Llei 9/1993 de 30 de setembre del Patrimoni Cultural Català, per reunir característiques d'índole tècnica i relatives a la procedència de les obres que constitueixen la col·lecció, la seva tipologia artística, la seva forma d'ingrés al museu i el seu potencial museològic, atès que la col·lecció prové íntegrament de les parròquies de la diòcesi històrica de Lleida, és a dir, del territori que durant més de 800 anys ha constituït el bisbat de Lleida i que tot just fa 10 anys l'han segregat per recomanacions de la Conferència Episcopal Espanyola. Continuarà la senyora Núria Oliva del Museu Diocesà de Lleida. De l'Associació d'Amics del Museu Diocesà de Lleida. Molt bé. Atès que en museologia, quan es planteja la devolució, és arran de les raons que van produir l'expropiació, com ara botins de guerra, de saqueig i d'altres, i en aquest cas la col·lecció diocesana unitàriament està formada per objectes litúrgics, orfebreria, documentació litúrgica i religiosa, talles, escultura en pedra, pintura sobre taula, pintura a l'oli, indumentària eclesiàstica, que foren desafectats del culte i deixats d'utilitzar en aquesta funció i molt sovint utilitzats amb finalitats que res tenen a veure amb l'art. Ara no sé qui és el que ha de continuar. El company Joan Manuel Rodríguez de Catalunya Acció. Atès que el bisbat de Lleida conserva els títols de propietat d'adquisició, compra-venda, permuta i donacions que n'avala la propietat. A més, cal tenir en compte que durant més de 100 anys i fins al 1997 el Museu Diocesà ha estat en possessió pacífica i ininterrompuda de la col·lecció artística, sense que s'hagués produït fins aquell any cap reclamació per part de les parròquies originàries. Bé, continua el company Jordi Escoda, Òmnium Cultural del Baix Camp. Atès que per damunt de separacions artificials i administratives, Lleida és la capital de la Franja de Ponent i en canvi ni Barbastre ni Montsó no tenen res a veure amb la Franja de Ponent. Atès que el Museu Diocesà de Lleida vetlla i sempre ha respectat la nostra identitat i cultura perquè, en definitiva, la nostra cultura és la seva i que ens ha expressat la voluntat de difondre i dedicar un especial
cura a la Franja de Ponent com fins ara ho ha demostrat.